som com som i així seguirem sent. Ei! Ens equivocarem 1000 cops i perdrem totes les apostes. No trobarem mai respostes, però seguirem preguntant-nos tots els perquès. Esperarem sempre el bon temps, però quan vulguem començar a caminar tan sols serà la pluja qui vulgui acomiadar-se. Som contradictoris, som irrepetibles, som com som i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som i així seguirem sent. Us ensenyarem com podem calcular la manera de contaminar menys. Entrevistem al pallasso Jaume Mateu, o el que és el mateix, Tortell Poltrona. I sintonitzarem Ràdio Trini Jove, una emissora que ajuda a la inclusió. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal, Jordi? Mira, jo t'he trucat perquè m'agradaria que m'expliquessis com funciona la calculadora climàtica. Bé, doncs posem-nos. Sí? Vinga, som-hi. Què necessitarem per fer el càlcul? És bastant senzill. Necessitem la factura d'electricitat, la de l'aigua i la del gas o dels altres combustibles que utilitzis a casa. I com no, sempre ens va bé tenir una calculadora. Necessites l'ordinador també? Sí. Us heu preguntat mai quan contamineu el vostre dia a dia? Creieu que es pot calcular? La resposta és que sí. Els quilowatts. Els quilowatts que hem consumit a l'últim any, 2.306, sense punt. I ens pregunta quines emissions són 0,38. A carboni. Sí. Nosaltres el que ens diu la calculadora és que hem consumit l'últim any 2.306 quilowatts-hora, que equivalen a 876 quilograms de CO2. I que alhora hem generat 1.383 mil·ligrams de residus radioactius que podrien contaminar 13 milions de litres d'aigua o de llet. Vol dir que aquesta companyia té moltes centrals nuclears a Catalunya i per això té aquest efecte pràctic. Això és la transparència energètica, saber d'on ve la teva electricitat i saber quin és l'impacte climàtic que té la teva electricitat. Creus que contamines poc o molt en el teu dia a dia? Home, jo penso que contamino tan poc com sé que puc contaminar, però segurament no podria fer menys. Però a vegades se m'escapa la manera. Per això m'agradaria poder aprofundir una mica més en aquest tema i aconseguir minimitzar el que jo pugui, el que estigui al meu abast. Per què una calculadora climàtica? Una calculadora climàtica és com el termòmetre que ens permet saber la temperatura. En aquest cas, el consum a la llar. El consum i el seu impacte climàtic, perquè és molt important fer front a aquest problema tan greu que té el planeta. Hem calculat l'impacte dels consums energètics de casa, però esclar, penso, hi ha moltes altres maneres que contamino. Per exemple, quan vaig a la feina o quan vaig a casa dels meus pares, si vaig en moto, si vaig en cotxe, o bé amb el menjar que compro, m'imagino que hi ha un impacte si no miro d'on ve aquest menjar o no, o és exactament el mateix. Mira, l'impacte climàtic del transport és molt important i cada vegada s'intenta calcular perquè la gent utilitzi els mitjans de transport que menys impacte climàtic tinguin, que també són els menys contaminants alhora. Fem un exemple de la mobilitat. Per exemple, jo vaig cada dia a l'Insti, al Balmes, a Consell de Cent, Pau Claris en moto, des d'aquí Sarrià i torno. Podem calcular quin és l'impacte que té? Clar, hauríem de calcular amb la calculadora de desplaçaments, que és la de haurem de veure els mobilitat. quilòmetres que hi ha entre casa teva i el lloc de destinació. I aquí et dirà quin mitjà de transport fa servir, si vas caminant, si vas en bicicleta. Moto petita, no? Exacte, esculls moto petita
i automàticament ves baixant, veus? 0,49 quilòmetres, anar i tornar, quilograms, quasi mig quilo entre anar i tornar. Déu-n'hi-do, Però si ho compares amb si haguessis anat amb un vehicle, per exemple, com a passatger, veus? Amb un de gasolina, 1,58, per tant seria 3 vegades més, pràcticament. Jordi, i pel que fa al menjar, com podríem calcular, per exemple, jo ara he d'anar a comprar fruita i vull comprar raïm. Raïm, ara? Sí, mira, m'agrada molt menjar raïm amb formatge. Sí, doncs fixa't, si ara has de comprar raïm, el raïm vindrà de Valparaíso, de Xile, del port de Valparaíso. I del port de Valparaíso fins a Barcelona hi ha 13.993,41 quilòmetres. 13.000 quilòmetres. Si el raïm fos de Vilafranca, n'hauria recorregut 55. I si fos del Vinalopó, del País Valencià, de Novelda, serien 450 quilòmetres. Aquesta diferència és molt substancial. Vaixell internacional. Sí. Descripció. Raïm de Xile. 1 quilo de raïm de Vilafranca contamina 1,3 quilograms. Si aquest quilogram procedeix de Novelda, 10 quilograms de CO2. I, en canvi, si procedeix de Xile, 228 quilograms de CO2 per quilo de raïm procedent de Xile. És una diferència abismal. Ara que ja tens dades concretes, canviaràs alguna cosa? Home, sí, per suposat. I tant, intentaré, primer de tot, comprar sempre fruita de temporada, que és una cosa que intento fer. I després veig que pel que fa al transport també puc intentar anar més sovint amb els ferrocarrils, amb la bicicleta, caminant fins i tot i estalviar-me la contaminació de la moto, tot i que a vegades és inevitable. Per què és important tenir aquestes dades? L'important és calcular i saber, reduir i, en última instància, compensar. Aquest és l'objectiu que s'ha plantejat la Unió Europea, que és una economia baixa en carboni fòssil. Però aquesta economia necessita una ciutadania que sigui activa en la lluita contra el canvi climàtic. Contaminar menys és possible. I més fàcil amb aquesta calculadora. Avui hem vingut als peus del Montseny, en un dia fred, però és segur que el nostre convidat ens donarà escalf i ens farà riure i pensar. És mestre industrial en electrònica i mecànica i va estudiar sociologia i economia política, però sempre s'ha dedicat a un ofici amb el que ell volia canviar el món. És el pallasso més conegut del nostre país. De fet, quan algú diu pallasso, a gairebé tothom li ve al cap el seu nom. Jaume Mateu, Tortell Poltrona, gràcies per rebre's al Circric. Benvinguts sigueu. Estic molt content de tenir-vos aquí. D'on ve el nom de Tortell Poltrona? És una història molt llarga, això, el nom de Tortell Poltrona. Nosaltres vam començar a fer de pallassos perquè volíem canviar moltes coses i llavors el primer que vam fer és buscar un nom que ens agradés i com que vam trobar un llibre a França que parlava de que s'assemblaven els pallassos i els polítics, perquè el pallasso blanc era aquell que volia les coses amb ordre i les volia totes les coses, com allò diuen, com Déu mana, saps? Unes coses ben fetes, i en canvi l'August o el tonto és el que volia canviar les coses per fer-les millor. I el primer que vam fer va ser una màquina de fer discursos que li vam dir la poltrona, per això el nom de poltrona s'assembla tant al mateix nom que tenen els seients que tenen al Parlament, que diuen que els parlamentaris se senten en poltrones. I vam fer un grup que ens deien Germans Poltrona, i jo com que havia treballat en una pastisseria que repartia tortells, d'una pastisseria del Josep Vicenç Foix, d'allà, perquè jo soc d'un barri que es diu Sarrià, que és on vaig viure els meus primers 30 anys de la meva vida, i llavors
Bueno, ens vam inventar un llenguatge. Per exemple, quan veiem una tia que estava molt bona, dèiem mineral. I quan dèiem mineral, tots buscàvem on estava la tia que estava bona. I quan hi havia un tio molt pesat, dèiem, hòstia, mira quin tortell de tio. Perquè un tio d'aquells que et donava conversa i que no hi havia manera que callés i que no sé què, dèiem quin tortell. A mi em va agradar la paraula tortell. A més, penso que el pallasso té molt a veure amb els diumenges, amb les festes i això, i per tant, amb el temps m'he quedat amb aquest nom que diu tortell poltrona, mira. Quan i per què vas decidir ser pallasso? Bueno, perquè vaig decidir, em sembla que va ser al revés, que va ser el pallasso que es va quedar amb mi. Jo he fet de pallasso sempre, ja quan anava a l'escola el que més m'interessava, més que els professors o que aprovar les classes, això era que els meus companys estiguessin contents i riguessin. I mai calibrat lo suficient de si em renyaven perquè feia riure, a mi m'era igual, encara que em fessin fora de l'escola. I vaig tenir la sort de poder fer molt de turisme escolar, perquè vaig passejar per moltes escoles, perquè anava, jo la feia molt grossa i em feien fora, i per tant vaig visitar moltes escoles i va ser potser el meu aprenentatge de pallasso el vaig fer fent mal de cap als professors. Això no està bé de dir-ho, però em sembla que és veritat. Això és així, això és així. I després també el fet de que quan jo vaig començar a fer de pallasso veníem d'un temps de dictadura, que hi havia aquí un general que es deia Franco, que el que feia alguna cosa que a ell no li agradava l'agafava i el tancava a la presó quan no el feia desaparèixer, saps? I per tant vam passar un temps aquí a Espanya que no es feien no hi havia ni teatre al carrer, ni hi havia pallassos, va ser una època molt trista, com en blanc i negre, per dir-ho així, fins que es va morir aquest general que es deia Francisco Franco Bahamontes, perquè tenia aquesta perquè una Bahamontes es deia. I el tio aquest, quan es va morir, va sortir una mica tota aquesta festa, va sortir als carrers, a les places, va arribar a les escoles, i com que no hi havia pallassos abans, i menys encara pallassos que parlessin en català, doncs mira, jo m'hi vaig trobar molt bé fent això i mira, estic aquí. El teu objectiu és fer riure o emocionar? De totes les emocions que jo puc provocar, la que més m'agrada és la del riure, perquè és la que és més espontània, és la més primitiva de totes les reaccions. Però també m'agrada fer servir aquesta forma d'entendre les coses, que normalment la gent pensa sempre que les coses que s'entenen com en un nivell així cerebral, com en un nivell d'una comprensió teòrica, no? I en canvi hi ha altres formes d'entendre les coses que s'entenen per altres puestos. Jo penso que de cervells no només n'hi ha un. El que li diem cervell ho tenim posat aquí dalt. Jo no sé per què ho hem posat aquí, perquè és bastant incòmode de portar el cervell aquí. En canvi, jo penso que n'hi ha més de cervell, jo penso que n'hi ha 3 de cervells. Hi ha aquest d'aquí dalt, que és aquest que sempre diu sí, vols dir, però, aviam, sí, i ai que m'equivocaré, no? Després tenim un altre enmig de les cames, que aquest diu que sí, sempre diu que sí, aquest diu que sí, no hi ha manera d'aturar-lo. I després en tenim un altre de cervell, que jo diria que el tenim aquí, a sota els pulmons. Hi ha un lloc que ne diuen el parasimpàtic. Només per la paraula, que tingui simpàtic, deu ser important, no? Que és aquest que tenim aquí, que és el nostre... Per mi el cervell també més primitiu, el cervell més instintiu, no? Que és quan t'agrada una cosa ho sents com aquí, quan t'enamores, quin mal de panxa, quan rius molt et fa mal a la panxa, quan plores molt et fa mal aquí a la panxa, no? Jo penso que aquí hi ha, a darrere de tot, del menjar i de tot, que el nostre cervell més principal i el que no s'equivoca mai és el que tenim aquí. És fàcil fer riure? Bueno, és més fàcil fer plorar, que és el que no estem més acostumats, no? Normalment per fer plorar algú és fàcil, no? És el que fan. Bueno, però no és tan complicat, no és tan complicat, el que passa és que no podem fer una cosa com així per tothom, o sigui, hi ha aquí, a Espanya, a Catalunya, a Europa, la gent té moltes oportunitats, té moltes coses, el dissabte pot anar al cine, pot anar a veure futbol, pot anar al teatre, pot anar a veure titelles, pot anar a un parc d'atraccions, i aleshores la gent que té tantes coses li costa més riure. En canvi, la gent que no té res i que no té la possibilitat, com a l'Àfrica, que no hi ha ni televisió pels nens, és més fàcil fer-los riure amb ells, o sigui, més fàcil.
som més agraïts a l'hora de veure les coses. Però no és difícil fer riure la gent. El que passa és que els humans ens compliquem molt la vida i això fa que el riure i la felicitat sigui una cosa difícil. I quan et treus el nas, ets un ciutadà més o sempre ets pallasso les 24 hores del dia? A veure, sí. La meva intenció seria aquesta. De totes maneres, a vegades la realitat em guanya i jo també m'enfado com tothom i penso que el món no està com a mi m'agradaria que estés, saps? O sigui, per tant... Però la meva intenció, la meva voluntat és explicar i fer acudits sempre, perquè trobo que les circumstàncies obliguen. La vida val la pena prendre-se-la amb humor i perquè total, què, no? Això, estem aquí dalt d'una roca donant voltes al voltant del sol i ningú sap ben bé què, ni quan, ni com, ni de quina manera, total, què has de fer allà? No cal, més val no, més val anar. A mi m'agraden els petons i les abraçades. Què en penses quan algú et diu pallasso com un insult? Que estic molt content. Sí. Ara estem en un moment molt heavy amb això, no? Perquè diuen que aquest president dels Estats Units és un pallasso, i esclar, jo no l'he vist mai fer cap cosa així que valgui gaire la pena, i per tant... Però bueno, a mi també em sembla que estar al costat de tota la gent que no és normal és una gran alegria, és un motiu de satisfacció, perquè si la gent normal, per dir-ho així, que és la majoria de la gent, fes les coses bé, podríem dir que quan tu no ets com ells, seria, no sé, una cosa feixuga de portar. Però tal com ho fan ells, com es porta la política, com es porta els que organitzen les coses, com organitzen tot plegat, estar a l'altre costat em sembla que és fantàstic. Saps que hi ha gent que també insulta dient subnormal? Sí, són els meus enemics aquests, jo estic contentíssim. Subnormal, pallasso, negre, maricón, sudaca, jueu... Bien, no? Bien, com a mínim no som com els altres, que els altres sí... Tu, normal! No, normal, tio, doncs apa, tira, vete por ahí, ja, normal, o sigui, si de normals està així, de normals en sobren, no? Perquè ja veus com van, els normals com ho porten, això, no? Porten, bueno, doncs, home, els que han d'espavilar no som nosaltres ja ho fem bé, no? Són ells, està claríssim. Als pallassos els agrada el món en el que vivim? No. És que no tinc res més paraules, no m'agrada, no tinc més. Què és el primer que canviaries? Bueno, mira, jo el primer que canviaria seria l'estat de dret, que està tort. Tothom parla d'una cosa que és l'estat de dret, i com que l'estat de dret està tort, començaria canviant l'estat de dret, perquè és que si no, no s'entén. O sigui, canviaria, per exemple, el primer que canviaria... Hi ha una cançó que diu, si yo tuviera una escoba, ¿cuántas cosas barrería? Lo primero que barrería seria el sistema d'educar la gent, per exemple. Després convertiria a tothom en antimonàrquic. I què vol dir? Per exemple, que ningú pot deixar les coses d'ell als seus fills, perquè aquí tothom diu que és republicà, i això és republicà, però després si tenen un pis li donen al seu fill. L'únic que passa és que el rei és més espavilat que els altres, perquè li ha donat al seu fill més coses que no pas als altres, no? Per tant, això també ho canviaria. I el primer que faria és, amb totes les coses que sabem, podem preparar a la gent per formar part de la natura, en comptes de pensar-se que són els propietaris del món, sinó que la gent entengui que ells són part de la natura i no són els que tenen la propietat de tindre la natura i la propietat de la terra. Això és el primer que canviaria. Ets fundador dels Pallassos Sense Fronteres. Com va començar aquesta aventura? Aquesta aventura va començar perquè jo tinc una teoria que això m'ho va demostrar, que aquí, jo quan era jove volia treballar per la gent adulta, per la gent gran, no?
i quan anàvem a un teatre i obria la cortina i veia que hi havia nens, deia el tio que m'havia contractat, dic, vostè és imbècil, perquè jo faig humor intel·ligent, jo puc treballar per gent intel·ligent. A hores d'ara, quan vaig a un teatre i no hi ha nens, em nego gairebé a actuar, perquè els únics intel·ligents són els nens, que són intel·ligents perquè ells reflexen realment el que senten amb la seva actitud, i els grans són uns mentiders. Són tan mentiders que en comptes de ser ells ens expliquen el que ells volen que tu entenguis que són. Per tant, s'han adulterat, o sigui, són adultos, són adulterados, no serveixen per això. I per tant, aquesta història dels Pallassos Sense Fronteres comença arrel d'una escola de Barcelona, que hi havia uns nanos allà que amb un ordenador i un fax, perquè encara no hi havia internet, estaven connectats amb una escola que hi havia en un camp de refugiats a el que ara es diu l'ex-Iugoslàvia, que seria Croàcia en aquests moments, i allà tenien un professor que se n'havia anat a ajudar i em van demanar d'anar-hi a actuar i em van pagar el viatge. Allà va començar aquesta aventura i seguim treballant-hi perquè en comptes d'arreglar-se les coses sembla que no n'aprenem i les coses sobretot no se solucionen. Com reaccionen els nens que estan en situació difícil? Bueno, hi ha de tot, hi ha nens que els hi costa més, nens que els hi costa menys. Normalment els nens i les nenes tenen ganes de ser feliços i de seguida s'enganxen en l'espectacle. Hi ha vegades que arribes a llocs on no han vist mai un pallasso. I llavors, clar, has de començar més a poc i buscant. Hi ha una cosa que és molt divertida, això d'aplaudir. Aquí, quan algú li agrada una cosa, la gent aplaudeix, no? I per això, qui ho ha dit que havia de ser així? Que hagis d'aplaudir. Hi ha llocs, arribes a llocs que la gent no ha aplaudit mai, perquè no han vist mai un espectacle, no han vist mai, quan estan contents, el que fan és xisclar, o fer així amb les mans, o fan altres coses. O sigui, això d'aplaudir és una reacció absolutament nostra, europea, és de nosaltres de los ricos, que com que... Diu, les ha gustado mucho. Com et comuniques amb els nens que no parlen els mateixos idiomes que tu? Diguem-ne que un somriure és la distància més curta entre dues persones, no? Si tu vas a algú i li fas així, ja l'has guanyat. I si a sobre li fas guinyos en ull, ja a partir d'aquí tot és mel, ja tot funciona. I el que procurem també quan marxem en aquests països és aprendre, per exemple, a dir dues coses, hola i gràcies. Són les dues paraules fonamentals que s'haurien de saber en tots els idiomes del món. Si saps dir hola i gràcies, després igual treus un paper i fas un dibuix i a hores d'ara l'anglès aquest africà que jo parlo és una cosa que està tothom. Hello, my name is James, how are you? I am fine, no? Està fantàstic. Creus que en general els posem en la pell de l'altre i acceptem? No, jo crec que en general que tenim molt poca visió de l'altre, que no som capaços de posar-nos a la visió de l'altre i no entenem que l'altre podria ser jo, saps? I em penso, quan hem parlat abans de quines coses canviaríem, jo intentaria canviar això. D'entrada, fer molta més consciència de que tots som tots, no som uns diferents que els altres, sinó que tots som tots, perquè, no sé, jo tinc, per exemple, dues nòvies, a part de la meva dona tinc dues nòvies que me les estimo molt i que les dues tenen paràlisi cerebral. La paràlisi cerebral és una cosa que és tan normal que t'hagués pogut tocar tu, m'hagués pogut tocar a mi, l'hagués pogut tocar el càmera que està allà darrere, tots poguéssim sentir, és un petit moment, en el moment que neixes, que ja et falta l'aire en el cervell i això et crea una disfunció, no? Però això no és una cosa que t'hagi tocat perquè t'hagis portat malament o que sigui un càstig de Nostre Senyor, no, és simplement una cosa que cada 1.000 persones que neixen, n'hi ha unes quantes que això els hi passa i que, a més, els sers humans que hem anat avançant en moltes coses a nivell científic, això no hem sabut solucionar.
Però saps què et diré? Que les meves nòvies són molt més intel·ligents, molt més, però molt, molt més intel·ligents que el reste de la gent que hi ha, perquè la seva disfunció els ha generat una altra forma de comprensió del món. Per tant, jo estic enamorat. I enamorat es veu més feliç, Ja t'ho diré jo. De tots els números, quin és el que més ha fet riure als nens? Bé, no, saps? Els números de pallassos són números que per poder-los... Tu no el fas sol, no? Un número de pallassos el fas tu amb la reacció del públic que tens allà, no? O sigui, no és que tu facis una cosa i que és igual al públic que hi hagi. Llavors, la reacció del públic és molt important perquè forma part del número. Jo potser el número amb el que m'hi he guanyat més la vida i més senzill que he fet és un número que faig amb una puça. Mira el meu número de la puça. La meva puça, que no saps on te viu? No. Doncs les puces sempre viuen donde hay alegría. Y donde hay alegría es donde hay... Esperanza, ¿no? No, donde hay pelo hay alegría. Donde hay pelo hay alegría. Mira, aquí, hasta aquí. Mira. Aquí. La bus. Mira. Mira. És que és molt petita, Però mira. Compte, para la mà, Tanca la mà que no se t'escapi. Tan fort no, home, que la mataràs, home. Hola, bonica. Tira-la. Molt bé. Has vist o no? Tanca la mà, Vinga, va, tira-la. Molt bé. Ara t'ho espera't una mica que vaig més lluny, Va, aquí. Va, 1, 2, 3. Plop. Molt bé. És la tia aquí. La poso aquí, la guardo, que em quedi bé. ¿Ah, sí? Hostia, parece una persona inteligente aquí, Gràcies, Raül. Esto para ti. Vinga, l'ensenyarem. Avui hem vingut a Radio Trini Jove. Aquesta emissora va néixer al barri de la Trinitat Vella fa més de 30 anys. Dona veu a molts col·lectius i als projectes de la Fundació Trini Jove. I, per tant, a la integració social. Estem aquí a l'estudi de Ràdio Trini Jove, de la Fundació Privada Trini Jove, i ara precisament estàvem organitzant el programa que ara farem a continuació, que és l'Espai Obert, que és un programa molt social, en el que tractem temes molt diversos també, i sobretot molt de barri. Quants col·lectius tenen programa a l'emissora? Els dimecres, avui a la tarda sí que sempre venen cada mes de 7 a 8, ve també al pis d'inserció terapèutica aquí de la Trinitat, que són persones que tenen diferents problemes de salut mental o problemes amb la justícia i aprofiten la ràdio també com una eina terapèutica per ells per fer també programa. Després també hi ha també el Centre d'Art Social i Comunitari de Trini Jove. Després també fem també els dilluns, que se m'oblidava, el programa de formació i inserció del PFI de Trini Jove. Buenos días, o buenas tardes casi, ¿no? Está casi ya sintiendo con la cabeza y estamos muy contentos de que estén hoy aquí con nosotros. Quin és l'origen de l'emissora? El origen va a ser ya desde el 1985. Comenzó con un grupo de jóvenes de aquí de la Trinitat y comienza justamente cuando se inicia la Fundación Trini Jove y pone en marcha un taller de radio
que el primer taller se hace en el centro cívico de aquí de la Trinitat Vella y después ya se pasó directamente en el, bueno, donde estamos en este momento, que es en la calle Turó 17 del barrio de la Trinitat Vella. El espíritu de la radio como proyecto era el tener una herramienta de comunicación y de intercambio entre todos los jóvenes de aquí, de este barrio, pero después también ampliarlo al resto de barrios de Sant Andreu i també del resto de la ciutat. Hem explicat abans que l'emissora dona veu als projectes de Trini Jove. Què és la Fundació Trini Jove? La Fundació Trini Jove es una entidad social que comienza sus pasos aquí en este barrio, en el barrio de la Trinitat Vella, y que sus objetivos es poder formar y poder insertar a las personas más vulnerables de la sociedad, con un énfasis especial en el colectivo de jóvenes, pero también de jóvenes y de niños, en el sentido de poder protegerlos a los niños con un centro UBER que tenemos aquí en este barrio, pero también con el objetivo de que los jóvenes y el resto de colectivos de difícil inserción puedan tener un espacio a la hora de poder hacer un proyecto de vida a nivell personal. Quin és el perfil dels vostres usuaris i treballadors? Nuestro perfil es bastante variado. Empezamos con un perfil muy claro, que era prácticamente los jóvenes, pero hemos incorporado jóvenes y también personas con discapacidad. Pero también hemos visto que la crisis ha hecho que haya cada vez más personas de diferentes colectivos que necesitan un empleo. Por lo tanto, nosotros también hemos ampliado y tenemos desde migrantes, mujeres que padecen violencia de género, personas mayores de 45 y en este sentido, y también personas con problemas que hayan tenido problemas con la justicia. Con lo cual, tenemos un abanico muy amplio de personas que están dentro de cada uno de los proyectos y servicios de la Fundación. La ràdio informa i acompanya. I en el cas de Ràdio Trini Jove també és una eina d'integració social. Así que sin más preámbulos, ya sí que decimos adiós. Adiós. Con nuestro Antonio Flores. Exacte. Jo tinc dues preguntes per vostè. A mi no m'agraden gens els globus ni els petards. Vostè tira un petard al circ i globus i es peta de veritat o no? Sí. Perquè a mi me fa molt de por. Per això ho faig. I llavors què tinc que fer amb això? Respirar fondo. Agafar aire. Bueno, home, si no t'agrada molt, doncs ho dius, que no cal que t'ho facin. Jo, sapiguent que a tu no t'agrada, cada vegada que et vegi, no tiraré cap petardo ni rebentaré cap globo. Ets molt amable, molt educat, gràcies. A tu. Avui hem vingut a Ràdio Trini Jove. Aquesta emissora va néixer al barri de... Repampanos. Estem perdent els papers! Aquesta emissora va néixer al barri de Trinitat Vella fa més de 30 anys. Mira el meu número de la puça. La meva puça, que no saps on te viu. Bueno, las puces siempre viven donde hay alegría. Y donde hay alegría es donde hay... No, donde hay pelo hay alegría. Donde hay pelo hay alegría. Mira, aquí, hasta aquí. Aquí. Som